Este matí, com a regidor d'Esports, he realitzat una visita a l'estadi Lluís Sunyer. En esta visita m'ha acompanyat Dani Pons, que és el nou entrenador de la U d'Alzira, també el president José Antonio San Juan i Rafa Asensio com a vicepresident del club. Hem pogut comprovar l'estat en el que es troba el que és la xespa de l'estadi de Lluís Sunyer i hem coincidit tots en que en aquests moments, en el mes d'agost, tenim una xespa en un estat immillorable. Anem a veure de quina manera podem començar ja els entrenaments i per això el pròxim dimarts farem una reunió entre els tècnics del Departament d'Esport i també els tècnics de la Unió Deportiva Alzira per veure com i de quina manera també tenint en clar, molt clar, el que és el protocolo de sanitat, i el protocolo que ens diu de quina manera podem utilitzar esta instal·lació esportiva i per tant anem a concretar i consensuar de quina manera el pròxim 31 d'agost ja comencem.